Em dic Josep Pozo, treballo a Duin Sports, Pau Gasol, de Sant Boi. Vam decidir anar a la vaga perquè les condicions de salaris, laborals, eren molt precàries i necessitàvem un canvi. Estaven obsoletes des de fa 10 anys, una cosa així. Soc la Rosana, del Centre Esportiu Municipal Bac de Roda de Barcelona. Històricament, el nostre sector ha estat un lloc on la gent venia a treballar de pas, no volia dedicar la seva vida laboral a això, però ha canviat i cada cop més som els treballadors i treballadores que volem que la nostra vida laboral estigui lligada a aquest sector i volíem lluitar per això. Personalment m'ha agradat molt les assemblees perquè estaven obertes perquè tothom pogués parlar i dir la seva i arribar a acords per poder avançar de cara a la pressió que havíem de fer. Jo destacaria la vaga del 24 de novembre. Jo crec que va ser el punt d'inflexió i l'inici de tota la nostra lluita per dignificar el nostre sector. M'agradaria dir que perquè la patronal ha entès que els nostres drets laborals s'han de respectar, s'han de millorar, però sincerament penso que ha sigut per la pressió que hem fet durant tot el temps i davant de 15 dies de vaga convocada han hagut de pactar i arribar a un acord. I que no es va quedar en una cosa d'un dia de vaga, sinó que vam poder mantenir el conflicte en el temps. Una vaga general, històrica y secundada por la inmensa mayoría de las plantillas. Históricamente en el sector ha venido operando un sistema de congelación salarial que ha llevado como conclusión que muchísimas personas trabajadoras durante más de 15 años tuvieran su nómina absolutamente congelada sin ver ningún tipo de incremento. Finalmente en este convenio hemos conseguido eliminar esa cláusula de congelación salarial y pactar un incremento que supera el 10%. Un acord que és un primer pas, però que els treballadors i treballadores tenen el compromís de seguir reclamant la dignificació de la seva professió. Comissions Obreres, evidentment, estarà al costat d'aquesta lluita.